Hola, sóc la Valeria Reguant i això és la Televisió Escultura amb Joel Díaz. La televisió és cultura. Joel Díaz. La televisió és cultura. És cultura. Pot ser bona o dolenta, però és cultura. El vídeo més antic que tinc teu Amb la ponderació es disminueix la representació d'estudiants i de pas. és aquest, Eulàlia. Següent troballa arqueològica. M'ha semblat molt interessant. Hola, jo sóc l'Eulàlia, aquí treballo jo, a Justícia i Pau. Tinc molta vergonya, jo. Crec que és un lloc de feina on puc contribuir també com a cristiana. Ets cristiana. Sí, no me n'he amagat mai, tampoc n'he fet bandera. Hi ha gaire gent cristiana al moviment anticapitalista? Més de la que... Més de la que pensem. Sí. Des de la CUP, Crida Constituent. Si la poguessis dir... És una frase que jo no era conscient d'haver dit mai fins que va aparèixer la Judit deixa't anar, al hòstia, Polònia. cachondeo, va. Des de la CUP... Suposadament sóc la... La més així, més estirada. Més estirada no, però que em fa més cosa sortir d'allò políticament correcte. Ah, doncs una vegada surts, està molt bé, De veritat, I ara que ja no ets diputada, tira milles, dona. Trobes a faltar el teu escó al Parlament de Catalunya perquè ja fa més d'un any que no ets diputada. No, no el trobo a faltar. Gens, No. Vas acabar decebuda de la vida parlamentària. Vaig acabar esgotada de no parlar dels problemes de la gent. Escolta'm, ara esteu refundant la CUP, no? Hi ha una nova estratègia cap a la independència i cap a una política... I cap al socialisme. Sí. Però això és exactament el que m'hagués dit Eulàlia Reguant fa 10 anys o fa 15. Llavors, què heu Construir el refundat exactament? La manera d'arribar-hi. Exacte. Jo vull saber si la CUP és comunista per si he de votar la CUP. Escolta, Laia, vine un moment. Què? Som comunistes o no? No sap si el seu propi partit és comunista o no. Hi ha socialistes, comunistes, trotskistes... Bueno, Ja. però heu de triar un què hem de camí. triar? Total, Eulàlia, sou comunistes o no sou comunistes? Requereix més Marxistes. estona. Sou Som marxistes. marxistes, Sou clar. marxistes. D'acord. Però no del groucho, sinó del carro. Veus com sí que tens sentit de l'humor? Junts pel Sí es presenta a unes eleccions amb un full de ruta que posa 18 mesos. Si no són 18 mesos, haurem d'explicar moltes coses a la gent. S'han explicat suficientment les coses a la gent? Jo crec que s'han explicat més coses de les que sembla. Hi ha una part que la gent a vegades, quan diu no s'ha explicat, és que busca sang. És el que busco jo, Eulàlia. I crec que el safreig aporta poc i que aporta més ser capaços de saber que davant d'un estat, que no deixa de ser un estat de la Unió Europea, que allò que Europa ens mira és una mentida, que requereix de molts més 3 d'octubres dels que hi van haver. Tota la gent que es va posar davant del procés, creus que aquesta gent hauria de desaparèixer de la primera línia política? Crec que tota aquesta gent té molt a aportar, però que molt probablement liderant ara mateix no generen credibilitat ni entre la gent ni entre ells mateixos. Ara farem un joc final que es diu This or That, perquè així es diu la merda de joc aquest, de dones revolucionàries. Rigoberta Menchú o Antònia Guitart. Menchú. Rigoberta Menchú o Ramona Peralba. No sé qui és. No sap qui és Ramona Peralba. Menchú. Rigoberta Menchú o Virginia Woolf. Virginia Woolf. Virginia Woolf o Angela Davis. Angela Davis. Angela Davis o Hansa Mehta. Davis. Angela Davis o Rosa Luxemburg. Rosa Luxemburg. Doncs ha guanyat Rosa Luxemburg. Eulàlia Reguant, la Rosa Luxemburg de Catalunya. T'agrada el mote? Malament anem, però d'acord. Per favor. Doncs hem arribat fins aquí. No sé si hem superat massa aquesta prova, però jo m'ho he passat bé.